Ara el que parlarem és de qualificacions. Moodle, al ser un entorn d'aprenentatge, té un apartat de qualificacions molt complet. El tenim aquí dalt, a la part de qualificacions. Aquí ens sortirien les activitats, els alumnes que tinguem i la nota que els hi hem posat o per corregir. Abans de fer això, podem mirar alguna de les seves característiques. En té moltes, però nosaltres les concretarem a un parell per centrar una mica. El que podem fer en primer lloc és, per exemple, l'escala. Fins ara hem vist que puntuàvem pràcticament totes les activitats com un valor numèric, però també podem utilitzar altres tipus d'escales. Anem a veure quines té i les que podem crear nosaltres. Per tant, aniríem aquí a informe de qualificador. Aquí ens surten totes les opcions, que són unes quantes. Aquí veurem les escales, els resultats. El que ens interessa en aquests moments és les escales. Nosaltres aquí les escales tenim les escales que estan definides a nivell de l'entorn. De coneixements separats, per nivells en funció de competències, si és competent o incompetent, la clàssica de suspès aprovat, fet o no fet, insuficient, no assolit, assolit. Aquestes estan ja definides i, per tant, les podem utilitzar en qualsevol moment. Però imaginem que a nosaltres ens interessa una altra escala que no està en aquest llistat. El que farem és crear-la. D'acord? Anirem aquí a afegir una escala nova. Aquí el nom de l'escala, doncs, li podem posar la denominació que vulguem. Podria ser l'escala vostre nom o l'escala de lletres, per exemple. Una escala que sigui lletres. D'acord? Si definim com una escala estàndard, estarà disponible per tothom. Si no activem això, estarà disponible només en el nostre curs. D'acord? Aquí nosaltres hem de posar el valor de l'escala que vulguem. Per exemple, posem A més, A, separats en comes. A, B més, B, C, D, E i F, per exemple. D'acord? De la C cap amunt serien aprovats, de el D serien suspesos, per exemple. D'acord? És un esclat que ens hem inventat nosaltres. A partir d'ara aquí podem fer doncs, la nostra descripció, no? Escala lletres de puntuació. D'acord? I desem els canvis. En aquest moment ja tenim l'escala de lletres aquí amb els seus nivells corresponents. Ens diu que no ha estat utilitzada mai i, per tant, encara la podríem eliminar. Un cop ha estat utilitzada ja no es pot eliminar, en aquest cas. D'acord? Bé, anem a veure com la utilitzaríem. Anem al nostre curs. Tenim una activitat aquí. Qualsevol d'aquestes, és igual. Editem els paràmetres i recordem que sempre hi ha una part que posa qualificació. Aquí baix hi ha la qualificació. Aquí nosaltres tenim una escala, diem una escala, i aquí ens surten totes les escales que tenim fetes, les que hi havia per defecte i les que jo acabo de crear, escala de lletres. Doncs aquesta seria la que jo triaria per fer la meva qualificació. I quan corregeixi aquesta activitat hauré de respectar aquesta escala que jo he posat aquí. Bé, es tracta d'anar-ho provant.